Això és la zona d'acampada La Pineda. Està el pantano a tope. Ara estem al pantà de Sau, que també està a tope. És una merda. Tio, hi ha formigues gegants aquí, tio. Sí, no? La puta, tio. Un altre puesto, una pedra o algo. Sí, però gegants, Hòstia puta. Una pedra, hòstia, una pedra per aquí.